Hola, hola. Ah, sí, funciona. Doncs, benvinguda. Benvinguts, gràcies per estar aquí. Guai que estiguem, els que ens coneixem i els que no. Gràcies per ser-hi. Bueno, això és el Fòrum Indigestió. Ara, com que és el Fòrum Indigestió, durant 5 minuts, espero, us fotré la xapa d'indigestió, que és el meu moment aquest inicial. Després ja sabeu una mica com funciona, em sembla, però ells, que ja direm qui són, i que també ho diu a la web, segurament veniu informats, doncs faran els seus discursos. I després, sobre 8:45, més o menys, segons com ens vagin els temps, tenim una estona per fer un vinet, si voleu, i per xerrar. No hi ha torn de paraules ni aquestes coses i tal. Vull dir, ni, de fet, ells tenen com a norma, a més, no citar-se entre ells. I després, bueno, a vegades la gent s'ho salta, però d'entrada la idea és que cadascú té una cosa per explicar i l'explica. Breu timing, ja he superat 2.2. Després, fa un any i dos mesos, a l'anterior Fòrum Indigestió, us explicàvem que Indigestió estava en crisi i aquestes coses, i bueno, és de justícia que ara, doncs, diguem alguna... Bueno, i a més que us demanaríem ajuda, i ho vam fer, doncs està bé que diguem una miqueta com ha anat la cosa. Llavors, bueno, està bé dir que ha estat un bon any per Indigestió, que hem fet moltes coses, que el crowdfunding que vam rebre el mes de març ens va ajudar molt moral i econòmicament a tirar endavant, i bueno, hi ha un munt d'activitat i també moltes solidaritats que han sortit, i bueno, encara que ha sigut un any raro en general, suposo, per tothom, doncs dins de la caixeta d'Indigestió ha sigut un any amb molta vida. I bueno, ho havia de dir com a mínim per donar les gràcies a la gent que ens ha donat suport. I després, bueno, també dic que dins de la campanya aquesta de suport que vam fer, ens comprometíem a muntar, bueno, a obrir un projecte d'una cooperativa. Hem anat fent algunes publicacions a Nativa que expliquen com està això. Va més lent del que ens havíem pensat al principi. Tinc tres motius apuntats. Tot bé, no? No. Bueno, espero. Doncs, sí, els tres motius, bueno, tres que tinc jo apuntats, segurament la gent, hem estat xerrant com amb 10 persones, que a més estan per aquí, ajudar-nos a pensar com seria aquesta cooperativa i com la presentaríem. I en aquest procés de xerrar amb aquesta gent, bueno, a part hi ha molts motius de lentitud que no tenen res a veure amb les dificultats intel·lectuals i tenen a veure amb altres dificultats, però tres motius que està bé que jo crec que us expliqui. És que un és difícil de pensar com passar d'un projecte amb una gestió bastant personal a un projecte de gestió més col·lectiva. Aquesta és una de les dificultats que tenim. Una altra dificultat és la de convertir una xarxa en una organització, perquè Indigestió, tot i ser que més o menys hi ha una xarxa de gent que ens hem anat veient i fent coses. El repte de la cooperativa és convertir-lo en una mica més d'organització. Doncs passar una xarxa d'organització no és fàcil. I després, la dificultat de crear una cosa amb prou solidesa i sentit per ser un lloc comú sense caure en les lògiques de la producció, sense posar-nos a fer 1.000 activitats i tal. Són tres dificultats, que potser n'hi ha més, que jo crec que afecten a perquè anem lents amb això d'indigestió. De tota manera, hi ha el compromís de que ara, el mes de gener, farem una reunioneta pública perquè hi estigui interessada i ens explicarem millor. I res, dicho esto, que era el que més em costava dir, també, bueno, en general, jo crec que per tothom ha sigut un any peculiar, no? Tota aquesta tensió del procés i totes aquestes coses, i això jo crec que ens ha afectat a Indigestió i a tothom, no afecta, no, independentment del que pensis, s'ha afectat amb, jo que sé, amb hores de son o amb dificultat per colar una activitat enmig de segons quin moment, i m'ha semblat que valia la pena comentar-ho. I a nosaltres també ens ha afectat. El fòrum en concret ha tingut tres dates possibles. Inicialment l'anàvem a fer el mes de juny, bueno, maig-juny, era el primer compromís. De fet, aquest fòrum que fem és el fòrum de primavera, li diem, sabeu? Sí.
Després va haver-hi un segon intent de fer-lo al setembre, i bueno, ara abans que s'acabés l'any doncs l'hem pogut convocar. I jo crec que, a part de factors personals, materials i tal, l'estrès ambiental ha sigut de les coses que han afectat això. I crec que està bé dir-ho, perquè aquí hem defensat moltes vegades que un millor vincle entre cultura i moment polític, i jo crec que aquí el moment polític ens ha passat per sobre una miqueta, i tant si teníem vincle com si no, ens ha afectat. I com que és un tema del que parlem, aquest de la vinculació entre les coses culturals i les coses polítiques, doncs esmentar que ha passat això, doncs penso que tenia sentit. I res, bueno, una explicació curta de per què fem el fòrum així, això de les 8 persones. Al final fa 16 anys que ho fem i ja no, ja és difícil trobar-li una explicació raonable, no? S'ha convertit en una mena de costum, hi ha 8 persones que parlen, que amb uns músics que interrompen i tal. Llavors, i cadascú a més té la seva narrativa, ara aquests dies pel Twitter, cadascú explica el fòrum com li dona la gana, i l'únic evident és que convoquem a 8 persones a xerrar i que després ens fem un vi. Això és lo segur, no? Però jo volia afegir tres explicacions de per què fem el fòrum així, per si us... Bueno, per si algú no el coneixia i l'ajuda amb alguna cosa. Un que reflecteix una manera d'entendre la cultura més enllà de l'especialització. De fet, cap de les persones que xerren, o no ho sé, sí, algunes totes tenen relacions circumstancials amb la cultura, i els seus discursos no necessàriament aniran de cultura. I això té a veure doncs, amb per què el fòrum representa una miqueta com pensem la cultura. Un altre és que és un lloc on crear comunitat des de veus singulars. No, aquí cadascú ve amb el seu librito, cadascú té una manera de parlar, de no sé què, i construïm tot i això, tot i sumar 8 persones que ni tan sols s'interpel·len entre elles, intentem construir un lloc comú. Llavors, jo crec que el fòrum explica això que busquem, il·lustra una mica això que busquem de com respectar les veus singulars i crear un espai comú, o com busquem això, no? I també un altre motiu del fòrum és que és un lloc on mostrar que les formes importen. No? A vegades, vull dir que aquí tan important és el que es diu com el com es diu, i inclús o el com estem repartits. I llavors aquest fòrum representa una miqueta com a indigestió pensem la cultura, perquè ressalta això, tot i que és un espai de xerrar i de pensar, més o menys, doncs les formes importen. I res, una cosa més, i l'última ja, en tenia 10, eh? No, ja em perdonareu, eh? No, és que com que aquest any hem canviat una cosa, xerro més ara al principi i així. Bueno, és un lloc també, és una evidència dir-ho, però és un lloc on la llibertat d'expressió importa, no? I és a dir, l'encàrrec que els hem fet amb ells, i algun l'ha espantat, és parlar del que vulguis, no? I no, ostres, necessito alguna cosa més concret on agafar-me, no? És una miqueta el dilema en el que posem cada any a les 8 persones que, sobretot en els darrers anys, que convidem a xerrar aquí. I llavors, clar, aquest any, això de la llibertat d'expressió també és una cosa que en general ens ha afectat. Ara mateix tenim tots els xavals aquests de la insurgència que acaben de ficar-los a la presó per la lletra d'una cançó, i hi ha 50.000 casos, estan havent-hi molts casos, el subdirector del Jueves i tal. Llavors, i més enllà d'això, com que també sembla que ens haguem de repensar què pensem de la llibertat d'expressió, no? Perquè també tenim moviments intents moltes vegades on la correcció política importa, hi ha algunes coses, hi ha autocensures, i no sé, volia dir això, que bueno, primer mostrar la solidaritat amb aquesta gent que està rebent, en aquests casos sí que són evidents que les hòsties que estan rebent són un atemptat gros contra la llibertat d'expressió, i a més dir que sembla que necessitem pensar més en què pensem, en què vol dir aquesta cosa que dèiem fa molts anys quan dèiem llibertat d'expressió. I res més,
les normes ja les sabeu, ells ja les saben també, si no ja les notarem. Hem fet un canvi també aquest any, anem fent proves de canvis de coses d'un any a l'altre, al Fòrum Indigestió, i aquesta és una innovació que hi ha, que és que com que estem aquesta colla, o com que estem en aquest moment de com passar a ser un projecte més cooperatiu, i no vol dir que anem a representar res, és una miqueta teatre això, però sí que hem innovat que estaria bé que les presentacions del fòrum estiguessin una miqueta compartides. I de fet, per cada una de les persones que xerra aquí, hi ha una persona que la presenta. Bueno, és una novetat. I bueno, com que els músics treballen per nosaltres, no em tallen a mi, però... bé, i llavors a la primera persona... perdó, les persones que presenten... Ara sí, a veure si trec la llista, no, perdoneu. Com que les persones que presenten no seran presentades, millor que digui jo els seus noms. No, almenys, igual ho diuen ells també quan surten, però sí, faria falta una... Llavors, són el Ramon Faura, ho anireu notant, suposo, o es faran notar ells, no? Però són el Ramon Faura, el Xavi Urbano, el Marc Balfagón, el Jordi Oliveres, la Marta Vallejo, el Quiman, l'Anna Sardà i la Laura Benítez Valero. Ells són qui presentaran i ja es diran a qui presenten, no? Doncs res, llavors el Ramon, que és el primer que presenta algú, té l'accés a l'estrada aquesta... I no sé si... No, a tu no t'aplaudeixen, no? Bueno... Demano un aplauso per l'audiència. Sí, espera. Bueno, soc el Ramon, m'ha tocat i em fa molta alegria presentar l'Albert Arias. M'ha dit el Jordi que no em puc enrotllar, perquè si només per a 5 minuts no puc estar 6 presentant-lo. Comencem així, de 3 datos com molt objectius per no despistar-me. La xerrada, si el Jordi no m'ha explicat malament, de l'Albert és de viatge pels llocs comuns. Ens posem en plan concurs de tele, dic que és geògraf, investigador i docent en estudis i turisme, i director, però jo quan he tractat més amb ell, per això em feia gràcia presentar-ho, és que cada cop tinc les més llarg. El vaig començar a tractar molt perquè és director del Pla Estratègic de Turisme 2020, i aquí sí que volia aprofitar, ja que m'ha tocat presentar-te, per dir que, bueno, que públicament agrair-li tota l'ajuda que em va donar l'any passat, que estan fent una exposició sobre el turisme, que sap l'hòstia, i que a més és molt generós amb el que sap, i a mi em va anar de conya per... Primer perquè la seva lucidesa és bastant implacable, i quan vas així una mica, jo tenia una aproximació al principi com molt crítico-intuïtiva, i em va anar molt bé algú que em fes de sparring, no?, volint conceptes, i sobretot donant-me noms claus. I res, crec que ja m'he passat, no hi ha músics perquè són per ell, però l'Albert Ares, i ara sí un aplaudiment dels grans. Bé, començar sempre és difícil, eh? Doncs jo us he preparat això, un viatge pels llocs comuns, una volta al món en 300 segons, ara ja menys, al voltant d'aquest concepte que en parlem del turisme, no? I ho he fet amb 5 postals de 5 llocs diferents. Us juro que havia preparat un format postals per anar-les passant i me les acabo de deixar a l'oficina, no sé què ha passat. Però imagineu-vos que faig així i passo una postal. No? La primera és de Venècia i diu: quina mania que té tothom de parlar malament de Venècia. Que si massa turistes, que si parc temàtic, que si 10 euros un cafè, que si la pizza era una merda. Doncs jo us confesso que viuria a Venècia. Tinc localitzats els millors racons on menjar com un déu a preu de McDonald's. Tinc detectades totes les merceries on comprar-me calçotets. Tinc marcat cada racó on fumar tranquil, cada llibreria i cada pont on fer-la petar. Definitivament viuria a Venècia. Si tingués casa i feina, viuria a Venècia. Faço la postal. Jerusalem és apassionant i turbulenta a parts iguals, santa i segurament per això et violenta. Avui he hagut de sortir corrents pels carrerons al veure'm atrapat entre l'exèrcit d'ocupació israelià apuntant amb armes futuristes
i un grup de mares que es cridaçaven amb les mans obertes. I mig de l'agonia, durant la corredissa, ensopegat amb un paio mig nu carregant una creu gegant fent el via crucis. I un centenar de persones al voltant nostre no paraven de fer-nos fotos de l'accident. I aquella banalitat insuportable, de cop, ha resultat ser una salvaguarda reconfortant. Reconfortant i alienadora per ser iguals. Passo la postal. Turisme, en japonès, es diu kanko i ve del xinès ancestral i vol dir veure la llum de la nació. És preciós. Tanmateix, en japonès no hi ha una paraula per dir gestió sostenible de la destinació. No? I ho diuen en anglès, no? Sustainable Destination Management. Al Japó hi ha llocs on l'entrada occidentals no està permesa i per fer-ho saber et creuen així els braços. No? Teòricament és perquè creuen que no poden satisfer les teves necessitats. O això diuen ells, total, m'he quedat sense la sopa. Passo la postal. M'acaba de passar una cosa increïble. M'he quedat sol, sol, completament sol, en un vagó de metro a les 3 de la tarda a l'alçada de Wall Street. Segurament és l'últim lloc al món on hagués imaginat estar-ho, sol. Entraran els Warriors amb uns bats de béisbol a la següent parada? Vindrà Batman després a rescatar-me i de cop s'obren les portes i entra una senyora amb un got de Starbucks i aixeca la mirada i mira de dalt a baix i giro a cua i canvia de vagó. Joder, quina manera de trencar la màgia del moment, no? I l'última postal que passo. Són les 10 del matí i surto del metro Drassanes i enfilo a Rambla amunt. Certament hi ha poca gent. De fet, ara que penso, no hi ha massa gent a Santa Mònica a aquestes hores. Aixeco la mirada del mòbil, la primera selfie en grup, la segona, una parella badant, quatre persones fent un desayuno continental, una altra selfie, i al costat ja se n'hi ha animat amb les cerveses. I avui em venen ganes de cridar-los, Verge Santa, que no són, que són les 10, que són les 10, que no sabeu que el que va passar ahir aquí, hòstia, i potser sí que ho saben. I potser fins i tot són conscients que aquesta impassibilitat, la seva, la de les selfies, la de la cervesa, la del desayuno continental, és la que empeny cap a la normalitat d'aquest lloc. No? I potser som nosaltres que volem explicar tot amb una postal. Gràcies. M'ha fet un encàrrec d'última hora el Jordi, en aquest cas tallo jo els músics. De fet és presentar-los amb ells, ells són els Desert i s'encarregaran una mica d'anar marcant els tempos de les intervencions. Re, continuem aquestes presentacions una mica corals del grup. En aquest cas us vull presentar a la Tània, vull presentar-la i donar-li la benvinguda també. Agrair-li que aquest esforç de pujar aquí davant de tothom a xerrar, que sempre és complicat, i res, presentar-la dient una mica que a la Tània, sobretot, és que és raro donar-li l'esquena, que és superlleig. Però, perfecte. La podeu seguir sobretot amb un projecte que és Radio Africa Magazine, i la podeu seguir en múltiples formats, perquè ella, a més, també fa entrevistes a BTV,
Radio Àfrica Magazine té una derivada a la ràdio setmanal, el 91.0. De fet, allà va ser on ens vam conèixer, ens va convidar al programa i vam tenir el plaer d'estar presentant el Sailout, el projecte en el que estàvem treballant. I bueno, va ser molt interessant perquè, a banda de poder presentar la proposta, vam sortir amb bastantes reflexions i amb bastantes preguntes al cap, no? En aquest cas, més que respondre-les, ens les vam endur, i crec que ara parlàvem un moment ràpidament, que és una de les característiques que intenta recollir, no?, en molts dels seus projectes, no? Aquesta idea de fer un punt de trobada, de trencar barreres, de trencar murs i de poder formular aquestes preguntes. Així que és ideal poder-la convidar un dia com avui i poder-li cedir els seus 5 minuts aquí al Fòrum d'Indigestió. Benvinguda. I... Bueno, en primer lloc, a veure, jo parlaré en castellà, que m'expresso millor, donar-vos, bueno, demanar perdó per anar a llocs comuns, d'una banda a llocs de... parlaré molt genèricament i per altra perquè vaig supermaquillada i em sento una mica rara, però vinc de la feina, o sigui que soc coqueta però tampoc és per a tant. Vale. Sisplau, us podeu aixecar aquelles persones que formeu o heu nascut en llocs que han sigut colonitzats? No val Catalunya, eh? Vale, som 4 persones, no? Vale. Per tant, sou immigrants, no? També. Gràcies. Jo crec que amb vosaltres tenim llocs comuns. Tenemos, puedo decir que tenemos un pasado común. Hay sitios que tengo en común con todos los demás, pero este no. ¿Esto qué significa? Que el género... Espera un momento, es que nos puede checar mis eso. Es que no. Va, espera un momento. Es que estoy súper alta. Empiezo, perdonad. Creo que es importante reconocer el lugar común de la colonización, igual que es importante reconocer el lugar común del género, de la raza o de la clase social, porque aquellos que hemos sido colonizados tenemos en nuestro ser algo que dice que hemos sido inferiorizados. Y esto siempre está con nosotros encima. Esto siempre nos lleva allá donde nos vayamos. Esto es lo que ha creado a nuestros padres, a nuestros ancestros, y llevamos años y años con esto encima. Es decir, esta es la historia, nuestra historia y nuestro devenir. ¿Por qué hablo de esto? Porque es una manera de crear los imaginarios colectivos, que recaen sobre nosotros y, por lo tanto, es una manera en la cual yo me enfrento al mundo. Y, por lo tanto, como yo me enfrento al mundo con esta carga, estaré de una manera muy concreta. Achille Mbembe, el filósofo camerunés, en su libro Crítica a la razón negra, dice que en el hemisferio occidental se considera el centro del globo, el país natal de la razón, de la vida universal, de la verdad, de la humanidad. Por sí mismo, Occidente codificó una gama de hábitos aceptados por los diferentes pueblos. Todos aquellos que están fuera de ahí, de alguna manera, son considerados inferiores. Ngugi wa Thiong'o, un escritor keniata, lo lleva al terreno de la literatura y dice que debido a la posición predominante de Europa frente al resto del planeta, a lo largo de los últimos 500 años la literatura europea ha ocupado un lugar de privilegio en el escenario mundial. La literatura ha aportado gran tradición humanista, un claro reflejo de las luchas sociales democráticas de los pueblos europeos, pero debido a que es occidental ha omitido o de alguna manera ha optado por la ambivalencia en situaciones históricas como el comercio de esclavos, la esclavitud, el colonialismo o el actual neocolonialismo. Para él existe un racismo inherente en las relaciones de Occidente con el resto del mundo. De nuevo, pido perdón por las grandes generalizaciones, pero es para que entendáis
que mi posición, evidentemente, no es igual a la vuestra. Y por lo tanto, mi manera de estar en el mundo no es igual. Y vuelvo a repetir, la posición de clase, de género y de raza tampoco son iguales. Tenemos lugares comunes, pero en este colonialismo no está. Estamos cuatro personas en esta sala. Y esto es importante que lo sepáis, porque parece que todos venimos del mismo lugar, pero no es así. El escritor mozambiqueño Mia Couto dice que todos estamos hechos de historias, como de moléculas. Entonces, esta historia de represión por los lugares comunes de la colonización conforma nuestro devenir. Queremos conocer nuestras historias, reproducirlas, queremos crear nuestros propios discursos e imágenes, y es esto lo que hacemos, es esto lo que hago. Esto no es una lucha de sexos, ni de clases, ni de razas. Quizás es una lucha de poder, pero lo que sí que sé es que es una lucha de representaciones, y en la cultura es donde están las representaciones, porque es ahí donde está el reconocimiento. Todos necesitamos reconocimiento desde que nacemos en nuestra familia, y esto es un reconocimiento en la sociedad. Y es importante dar ese reconocimiento, sobre todo en un territorio que cada vez más hay gente de diferentes lugares. ¿Para qué no abrir ese reconocimiento a otras gentes y otras culturas? Entonces, la cuestión relevante aquí no es muy rápido. La cultura es el campo de batalla de las representaciones, eso tenerlo claro. La cultura, para aquellos que emigramos, es el espacio donde vamos a luchar por nuestro reconocimiento. Y no es un reconocimiento folclórico. No, es un reconocimiento por una manera de mirar el mundo. Es un reconocimiento por mirar el mundo desde la perspectiva de la cual yo formo parte, con mi mochila, mi devenir y el devenir de todos aquellos que han sido colonizados algún día. Somos muchos los que pensamos que Europa ya no es el centro del mundo, que Occidente ya no es el centro del mundo. Somos muchos que queremos crear imaginarios en lugares comunes fuera de Occidente. Por lo tanto, la cuestión importante y relevante es cómo creamos diferentes centros, cómo desplazamos el centro de Europa hacia esos múltiples centros. Es cómo romper las fronteras mentales para que vosotros, los que no habéis sido colonizados, abráis la mente para que nosotros, que hemos sido colonizados, podamos entrar y todos estemos en el mismo lugar. La cuestión relevante es romper la hegemonía cultural, y para hacerlo hay que desplazar el centro. Gracias. Hola, yo soy Marc, presento a la Leticia Rodríguez.
Ella és una artista visual, il·lustradora, i és bateria d'un grup que es diuen Meconio. Són un grup de dos noies, guitarra-bateria. Ella toca amb micròfon Madonna, una dada que em va sorprendre. Tot i que tenim amics en comú, jo no la coneixia, l'he conegut aquest any, però sobretot el primer moment que la vaig veure, el recordaré perquè va ser un concert que va fer Meconio, que va ser la primera vegada que les vaig veure, que va ser al centre ocupat Los Bloques, era un Lady Fest, i com les 5 o 6 primeres files tot eren noies, dones, cantant, cridant i saltant. I va ser realment un concert brutal. De fet, podríem dir que va ser un concert coñonudo. I dic coñonudo perquè és el títol de la intervenció de la Leti. Així que, endavant, un aplaudiment. Sembrar. Era una excusa. No hace falta que perdamos el tiempo. Nuestro tiempo, inenarrable. Y aunque es sabio escuchar lo que dicen, hay que tomar decisiones propias y actuar. Situarse en el centro. Mágica, salvaje, abierta, de corazón, con sencillez. Nunca creí que yo fuese melómana. Mis manos se multiplicaban. Traté de capear la situación. Nunca más volví. Me creció solito el clítoris. Decidí acercarme a su mesa y despejar mis dudas. No conseguí ordenar mis ideas. Yo soy un auténtico desconocido. El tiempo pasó. La cultura es una hembra misteriosa, generosa, come con los ojos, las hendiduras de la boca. La cultura es admiración. La cultura es compartirse. Perezosa en la flor. Cierra los ojos, dibujando sueño. Pocas veces me había entusiasmado tanto. Unos instantes siempre en presente. Juega por completo. Todo es posible en este mundo. Irme de este mundo quisiera. Los pliegues de las manos, las arrugas del alma, heridas abiertas, era un fracaso. ¿Qué retengo? Guardaagujas. De las elegantes terrazas me encantaba observar ese mundillo multicolor y fascinante, integrado de sofisticados holgazanes internacionales. En estos tiempos complejos, ininterrumpidamente. Lo demás no sobra, aunque sean papeles firmados por el hombre más importante del mundo, la reina de las putas, más salvaje y brutal, amor. Prosigue su obra, con fatiga, desde el otro lado, al revés, inclasificable, percutiva. Una tarde me invitó a ir allí. Solo me faltaban unos fanáticos religiosos que me estropearan la velada. Señor bendito, oh Señor bendito, dolorosa. Su canción acusó un ligero quiebro. Solo yo me di 5 minutos, 5 minutos, 5 minutos, compre globos, 5 minutos. Desde aquella noche no volví a tener pesadillas. Poco tiempo más tarde mi madre se cayó de una escalera. Un día les escuché pelear, del dicho al hecho. Sentada en la butaca, mis lámparas, té. Los errores del principio los irás corrigiendo después. En un momento dado, busqué instintivamente las cejas, pelos del sobaco, todo real y en carne viva. Mujeres como nosotras. ¡Sí, señora! ¡Ay, señora! Un tesoro. Dar es recibir. Si lo ignoras, mueres lentamente. Me encontraba en Damasco, hacía calor.
La luna se reflejaba en sus aguas, pareciendo un hilo de plata. En la esquina más vulgar brillan las ideas. El arte está en la calle. Después de la cena, llegaron las canciones en corro. Ignora el reino más superficial del estatus y de las finanzas, de las carnes y los manjares. De momento, estoy satisfecha con la vida que llevo. ¿Qué más puedo pedir? La calidez de unos leños ardiendo en la hoguera, unas copas de buen coñac. Vulva. Si no esto, no se bajará y tú seguirás asustada. En la cima de la montaña, más alta, y en las cloacas. El único crimen que hay, el único, es desperdiciarse. Moltes gràcies, Desert. De fet, els Desert estan aquí perquè durant aquest any vam col·laborar amb un programa de ràdio dedicat al Brian Eno i com que sobretot a l'Eloi no li agradava Brian Eno o tenia alguna crítica a fer-li, doncs el vam tenir acompanyant-nos al programa i d'aquí va néixer una gran amistat. I, bueno, moltes, ja veieu com va això, gràcies per la paciència, moltes gràcies pels esforços, perquè aquí hi ha un currazo, bueno, moltes gràcies per les presentacions. I a continuació jo he de presentar el Liro Monné, del qual no sé gaire, de fet està aquí convidat per pura curiositat. Dues persones en diferents moments, el Marc, la Cristina, ens han dit que estaria bé que l'Iro estigués al fòrum. Ell té alguna cosa a veure amb la música, està en un grup que es diu Montserrat, que diu que el té abandonat, oi? No, i també em va dir que el presentés com a vallcarquí, perquè és molt de Vallcarca, es veu, i té molt a veure amb els moviments socials a Vallcarca. I també diu que, no sé si ho diu que el presentem, però també és lampista,
i em sembla que amb molta honra, vull dir que d'alguna manera ell pensa una mica, entre altres coses, des de la lampisteria. No sé si ho dic bé, però... I ara s'ha esborrat el wifi aquest. I li ha posat de títol a la seva intervenció del lavabo al llit, del llit al bar i del bar a la feina. I a més ens ha enviat un missatge que ha dit que igual hauríem de canviar el títol, o sigui que no sé ben bé de què parlarà. Tens de paraula, Iro. Bueno, pues sí. Jo no sé com penso en lampista, però... Sóc lampista, després us passo unes targetes. Què us anava a dir? Bueno, dues coses. Jo, el primer és que no sé què faig aquí, no conec a ningú. Vaig conèixer fa dues setmanes en Jordi i mai havia vingut això, no sabia que existia ni nativa ni com es diu, indigestió. I no sóc d'aquest món i no sé ben bé què faig aquí. I la segona és que sóc molt mal parlat, em sap molt de greu si hi ha criatures... perquè mon pare és del Ripollès i allà cada cinc paraules diem me cago en Déu i coses d'aquestes i no sé parlar sense dir paraulotes. He fet a vegades altres speeches més de rotllos polítics i tothom m'ho diu, però és que no puc evitar. I bueno, començo. He mantingut el títol perquè va així. Del lavabo al llit, del llit al bar i del bar a la feina. Quan un comença a pensar alguna cosa, a gestar, a lucubrar, en definitiva a crear, ho fa en moments de solitud. Pot ser conduint la furgoneta en un dia fastigós a Barcelona, amb el puto trànsit que hi ha cada tarda. Pot ser un dissabte al matí, avorrit, una tarda de diumenge, fosca, plujosa, o pot ser de paquet en una moto tornant de borratxera. A mi és un moment que m'inspira molt. Sobre gustos, colors, però en definitiva les grans idees surten en la soledat d'un mateix, quan tu mateix estàs tancat allà, amb tu sol. I el meu espai predilecte és el lavabo, i tinc entès que no sóc l'únic. Per crear i per cagar. Però bueno, doncs és en la solitud del vàter que hi veig clar. Entre el caos diari, familiar, assalariat, grotesc, impersonal, bàrbar, sota l'espasa de Damocles del treball i l'alienació, sota l'accés d'informació pensada, concebuda, parida, sota diferents formes de suposada cultura, però esmolada sota criteris científics, psicològics, que per a satisfer artificialment els nostres desitjos més bàsics. On és que hem de trobar el temps per gaudir de la cultura? Què és la cultura? És el que ens diuen que és la cultura? És cultura segons qui la fa, segons on la venen? Podem fer cultura sense ni tan sols saber que estem fent cultura? Puta merda. Com diu un anunci, your fragrance, your rules, que jo soc molt d'anunci, saps? Jo em sento part d'una altra cosa. I és per això que em fa sentir una mica estrany estar avui aquí. Jo sóc més del rotllo de la cultura dels barris, de l'altra cultura, de la cultura popular, de la cultura en lletra petita, sense edulcorant, sense promos a lo bèstia, la cultura de bar, improvisat, cultura d'Ateneu, cultura local, cultura de local d'assaig, allà tancat, fosc, humit i mal engiponat. La cultura dels altres escenaris, abans que no ens els tanquin. De senyores grans i d'avis que ens expliquen com feien per gaudir en els grisos anys prememocràtics. Som ràdio, som web, som paper, som tacte i som moviment, som dibuix i som sentiment, som comunicació i som el que diem. Som els que diem quelcom, encara que sembla que no diem res, ho estem dient tot. Som com un màxim un clatallot a la closca pelada dels cretins del TV Show que fan que tothom s'adormi i sigui tot tan horrorós. Doncs ens volen subjectes culturals, consumidors de modes i de models, esfereïdors de conceptes clàssics posats a la moda, personalitats que suren de la mediocritat, que aixoplugats per petits governs o altes preteses personalitats, fugen com l'escuma i la seva cultura ara és genial i les subvencions es reparteixen entre pardals i perdularis que sota somriures i peloteos varis omplen les carteres i afluixen els talonaris i les tramperes del personal normal que si es paren a pensar en la immensitat de la tonteria de l'assumpte no es poden arribar a creure que el pope de torn de cultura contemporània del moment, aquell, el que fa que sigui tot tan l'hòstia, sigui un puto avorriment mortal que transmet menys que un cartell a la Nacional. Doncs sí, això és el que penso. I aquí és on em fa pudor. I si no, que li preguntin als meus amics que han currat a l'ICUP, al Ximpum, al Govern o a l'Estat Major, que potser no es pot demostrar i els que pretenen viure de la cultura
s'han de callar i no en poden ni parlar, però l'ICUP ha fet pudor de socarrim, de contracte a l'amic, al parent o als sense escrúpols en qüestió, que el talent i l'esforç i la bona feina i la constància són cosa d'una altra operància. Doncs per a mi la cosa va de tenir temps i seguretat, per algun costat. Doncs si no entens la sort de poder viure del que has creat o ets un putocrat, la realitat es diu treball assalariat. 8, 9, 10, 11 hores a ras. I és per això, i per aconseguir un pis de lloguer en aquesta ciutat, has d'estar disposat a que et donguin bé pel sac. Això sí que és art, senyories, això sí que és art. I ja no parlem del treball reproductiu, la seguretat social, les càrregues familiars, les X, les caselles, els formularis, l'ajuda, el cabàs i els collons del Barrabàs. Doncs sí, família, el que trobo és que necessitem és una mica de calma, un llit calent, on estar una mica tranquils, estabilitat al cap, saber on dormirem i què merda menjarem demà. Si no, senyores, no es pot crear. Per això, treballar menys i cobrar més. I repartir les subvencions, collons, repartiu les subvencions. I deixeu fer música als locals petits, malparits, que no té res a veure, però ho volia dir. I la cultura, obrim-la de bat a bat, del tot indispensable per a desenvolupar la nostra sensibilitat, sensibilitat artística i moral, comunitària, grupal, inclús diria que animal, sensibilitat que tots tenim i que és més sensible que el neocòrtex dels de dalt. Doncs totes tenim un geni en algun costat, en algun forat o al mig del cap. Des d'on llocs tan insospitats com els budells en traiem poemes, i del cap bones idees, del cor en fem cançons i de l'úter meravelles, i dels colons caramelles. I creieu-me que he vist els més grans genis amb un vermut al bar més decrèpit i els fantasmes més barruts a dalt de l'escenari més eclèctic. Així que siguem feliços, mengem sa i deixem-nos portar. Doncs no us parlaré de política cultural perquè no en tinc ni idea. El que sí que sé és el que vaig i us ho puc comentar, que al món de la política li falta cultura i que a la cultura li falta valentia. I suprimir l'autocensura i siguem conscients que les contradiccions en tenim tots, però no ens passem d'incoherència si no volem acabar com l'Iceta o els convergents dels collons. Salut i festa major. Hola. Hola.
Bé, jo sóc la Marta i estic molt contenta de poder fer aquest moment. Jo soy Espartaco i sortir al mig del públic per presentar a la Mireia. La Mireia Calafell és gestora cultural i codirigeix dos festivals de poesia molt xulos, amb molt bona companyia, i a més també és poeta. I pensant en com podia presentar-la i per què això podia tenir a veure amb mi, em vaig recordar que el Joan Margarit, quan parla de la tasca del poeta, des del seu tremendisme, diu que la tasca del poeta és anar-se'n cap endins de la seva pròpia ronya, remenar-se-la, i amb aquesta matèria prima poder trobar un detall subtil que pugui treure'n fora, expressar-lo en paraules, donar-lo per escrit, i que algú que no el coneix de res, quan ho llegeixi digui, aquest sóc jo. I mentre llegia algun dels poemes de la Mireia, ella no ho sap, però a mi m'ha passat això. Jo em vaig passar ben bé un any recollint definicions de gent molt diferent sobre què era per ells l'horitzó a Alexandria. I el que jo vaig trigar un any a descobrir, aquí l'amiga ho ha resumit amb dos versos preciosos que diuen: llavors, així, de cop, potser sabrem que l'horitzó era el punt de partida. I aquí, rizando el rizo, per cerrar aquesta hermosa metàfora, el punt de partida de la Mireia Calafell, que ens parlarà de cultius, conreus i cultura. Moltes gràcies, Marta, per aquesta presentació. Ho podem baixar una mica, això? Sí. Va. No, no tant, no tant. Va. L'Institut d'Estudis Catalans defineix la cultura com a acció de cultivar l'afecte. Llavors, jo he escrit aquest un poema especialment per avui, que es diu Cultius, conreu, cultura, i del que parla és del procés, contra la idea de producte, interdisciplinaritat, el valor del fracàs, la tradició, el gènere, l'autoria, la internacionalització, les cures, tot de conceptes que apareixen sovint en el discurs cultural, i ho he fet a partir de la imatge d'un conreu. El poema porta una cita de l'Estíbaliz Espinosa, una poeta gallega, que diu: som gent cultivada, tenim milions de bacteris. Hi ha una mà, i dins la mà, llavors, i hi ha la terra preparada pel cultiu. La ubicació és correcta, té prou hores de sol i ha estat ben adobada prèviament. Se sent l'olor de fems a l'altra banda, on som ara tu i jo, prou lluny per no embrutar-nos i alhora prou a prop per fer-ne un seguiment i poder dir: la clau és en l'aixada, el moviment. És important l'espera, cal atendre el procés. Sentències que en efecte sonen bé. Hi ha una mà, deia, i dins la mà, llavors, que hauran de ser plantades amb rigor dins de l'espai que delimiten les parcel·les. Les faves amb les faves sense mescles, i els tomàquets aquí, com s'ha fet sempre. És lògic, afirmes. És pobre, et contesto. És pobre i fins i tot diria que fa por seguir un ordre imposat, tanta puresa i tan poc posar en dubte aquestes línies rectes, patrons de files regulars, simètriques com tombes enterrades sense llosa, d'on res no podrà ja ni néixer ni morir. I és clar, que res no pugui néixer és un problema, però que no pugui morir, una catàstrofe. Hi ha una mà, encara aquesta mà, que porta dins llavors per al conreu i sap amb precisió les mides del terreny com les sabia el pare i el pare del seu pare. És tradició i és excel·lència, alegues. I et veig admirar el cos que precedeix la mà i sorprèn i fa mal i decep no saps quan que no hi vegis l'absència, que et sigui ben igual i no preguntis on és que ha estat fins ara la mare i on serà la filla si no és tancada a casa. La tradició que tu defenses té el color del ganivet amb què ella, anònima com totes, és a punt, a punt, a punt de tallar-li el coll a un animal que acabarà damunt la taula trossejat amb verduretes. Les verduretes que ens ha donat el camp, gràcies senyor, vos beneïu aquesta taula que nosaltres jurem no dir-ne res de les violències i així serem tan còmplices com vos. Amén. I a la mà, insisteixo, i la pregunta: per què una sola mà signant la sembra, si l'autoria a l'hort és sempre tan diversa? En aquest tros de terra, per exemple,
Caldria tenir en compte els cucs, vora un miler de cucs que cada dia hi ha a les fosques, qui no ho frena, aconsegueixen fer més ràpid el procés de compostatge i ho fan sense dir res, sense esperar portades ni cap aplaudiment, malgrat que saben el final d'aquesta història, saben que tot serà per l'amo de la mà que ha aparegut al primer vers, la mà que aprovarà la marca, el reconeixement. Gràcies a tots per ser avui aquí. És un honor. M'alegra que la crítica valori l'esforç que he fet fins ara. Els meus raves, les pastanagues, els meus pebrots són per vosaltres. Fins quan aquesta adoració pel jo? Fins quan la indiferència pel que suma, per tot allò que hi és i es veu només si es vol? Hi ha la mà que du llavors i que aquestes alçades creiem que coneixem. Precisament d'alçades ve a parlar-nos l'ocell que sobrevola ara el paisatge. Ens hi hem fixat perquè per uns moments se li ha projectat l'ombra en el canell, aquesta mà que certament ens aclapara. Cal mirar amunt, volar ben alt i projectar-se. Es proclamat amb to de visionari, d'aquell que veu els fruits que han de venir en un supermercat, posem de Groenlàndia. Arribar lluny per tu té a veure amb treballar perquè de les llavors creixin productes que arreu puguin entendre's, que no siguin molt àcids. Això, en canvi, per mi és exportació. 10.000 avions creuant el cel, palets i caixes. 3 tones cada mes de fruita insípida, cada tant digestiva. Podria ser que faci angúnia. Però tu fes. Mira ben alt i oblida mica en mica que és el que tens a prop, allò que arrela terra, quanta aigua necessites, si fa temps que té set. Després, però, no facis com els altres. No acusis el terreny de no ser fèrtil, no diguis com pot ser, quina desgràcia. Ho sé, ser conseqüent és molt difícil. Si està molt bé instal·lat en la distància que imposen les paraules amb els fets, t'ho diu algú que et parla en un poema i fa de la metàfora condemna i vol que la condemna tingui efectes, que cridi l'atenció com l'alba als girassols. T'ho diu qui escriu amb pressa els darrers versos, just quan la mà que guia el text desapareix i no li diu adéu perquè de sobte plou. Plou molt, plou tant que haurà de marxar a casa i a tu deixar-te entre el conreu i la metàfora. Allà on no podràs veure quants vessals hi ha en aquests moments damunt l'asfalt. Gràcies.
Això costa de treure. Jo sóc el Quiman, m'han convidat a mi perquè presenti a la Gemma, que tinc aquí, que ens vam conèixer, per raons que no venen al cas, a 6.500 quilòmetres d'aquí. Ens va presentar una molt bona amiga comú i d'entrada ja de seguida em va caure molt bé, tot i que és de Sants, ningú és perfecte. I aquest caure bé va passar de seguida a una admiració que jo confesso aquí per una tenacitat que té la Gemma. La Gemma és periodista, també és escriptora. Suposo que la majoria d'aquí la coneixeu com perquè forma part de la cooperativa de la Directa, que tal com comentaves, amb els temps que estem vivint, representa el periodisme més necessari que hi ha ara mateix, però no només això, ha participat en l'elaboració de documentals, ha escrit un llibre que és Els senyors del boom, que destapa totes les misèries de la bombolla immobiliària, i a més forma part de Ramon Bernils, no? del grup de periodistes i de Contrasta també, no? Val, Contrast. I no acabaria mai, val? Ui, ja m'estic carregant les coses. Pues res, us deixo amb elles. Endavant. Gràcies, Quiman. Jo he fet, m'he preguntat on passaven les coses o on no passaven i m'ha sortit aquest text que ara us llegiré. Adoctrinamiento, asedio, acoso, pensamiento único, em costa en passar. Totalitarismo, división, apartheid, odio, m'ennuego. Aquests termes s'han instaurat a molts dels grans diaris, emissors de ràdio i televisions de l'estat espanyol. El relat és ferotge, totalitzador, uniformitzador, inquisitorial i deshumanitzador, amb una missió: esclafar el model educatiu català en la immersió com a màxim botí, aquella que van batallar les famílies arribades a Santa Coloma des d'Andalusia. Intervenir els mitjans públics catalans, dissenyat per consens, però ben controlats molts anys, aquell 1983 al Parlament de Catalunya. Però sobretot, la missió és generar-nos quilòmetres de distància sense fronteres aparents, no només amb aquells que viuen a Madrid, Sevilla, Oviedo, Pontevedra, sinó amb molts veïns i veïnes que miren Telecinco, Antena 3 i llegeixen ja no La Razón, sinó El País. Aquí també és clau preguntar-se per què no miren la televisió pública catalana i, seguidament, fer la sana i revolucionària autocrítica. El darrer acte periodístic deshumanitzador etziba des de pressa que el separatismo passea su odio a Espanya per les calles de Brussel·les. Quant d'odi pot arribar a contenir la paraula odi en un titular? Quant odi és capaç de generar la paraula odi en un, dos, tres, quatre o cent titulars? El relat al servei del poder espanta. Un periodisme que m'ha deixat de formar part del sistema, en comptes de vigilar-lo, és un perill públic i privat. En un context complex, el periodisme no pot donar explicacions simplistes. Davant d'un conflicte polític, els periodistes no poden declarar la guerra i autoimposar-se la meta de guanyar. Ara una bona part ha pujat al ring i boxeja, com si fos la seva batalla, a vida o mort. Són peixos nedant en les aigües brutes del que queda del règim del 78. Es juguen la seva supervivència i tanquen files, amb un relat sense matisos i polaritzador. Bombardegen els nostres cossos, que avui ja són massacres televisades, com deia Rafif Ziadà. Ens bombardeja El País, propietat d'un fons d'inversió de la família Polanco, de Telefònica, d'un grup de transport mexicà i un holding catarí. El Mundo, d'Unidad Editorial, en mans del major conglomerat de mitjans italians. O 4 i Telecinco, de Mediaset, en mans de l'exprimer ministre italià Silvio Berlusconi. L'univers mediàtic connecta amb l'IBEX 35 i l'IBEX 35 recreant el nostre univers a casa, el seu univers a cada casa. Sàviament i en síntesi, Evaristo Páramos de La Polla Records recorda que ocurrió una vez hace mucho tiempo en El País de Nunca Jamás, el fascismo se comió la libertad y tras 40 años de digestión cagó esta democracia.
El pànic m'assetja quan, en esta democràcia cagada, on els mitjans de comunicació també donen coses per salvar el règim, ressona la frase de Goebbels: una mentida repetida mil vegades es converteix en veritat. Una mentida repetida mil vegades es converteix en veritat. Així doncs, hauran repetit tantes vegades ja que les escoles catalanes adoctrinen, que una part de la societat s'imagina una aula amb mantres independentistes, nens castigats amb orelles de burro per parlar en castellà i hores de pati dibuixant els Països Catalans? Ens preguntarem aleshores què va passar-li a Albert Rivera, doncs, que és fill de l'escola pública catalana? On succeeixen les coses? Allà on vivim o al lloc on s'expliquen? Maria Aurèlia Campany dilucidava que el símptoma més clar de l'exercici de la llibertat és precisament no haver de mentir. Així doncs, potser des d'alguns projectes som més lliures. El periodisme que visc, que construeixo i que estimo s'aproxima allà on vivim per explicar-se. Es col·loca als llocs on passen les coses, en un punt escollit. Se les mira des d'un angle determinat. Escull un prisma per contribuir a transformar un sistema inhumà i deshumanitzador. Aquell que protegeix l'IBEX 35 i abandona les persones, el que respon als conflictes polítics amb la repressió policial i judicial i no para de prohibir i negar, prohibir i negar. El periodisme que entenc pren partit, sí, però amb rigor, i no se n'amaga, per això no menteix. Ho diu i ho fa, o almenys ho intenta. I darrere els titulars no hi ha un grup accionista, sinó una cooperativa de subscriptores. I darrere les signatures no hi ha un director, sinó centenars de col·laboradores en funcionament assembleari. I darrere un conflicte arrela una comissió de cures que s'autogestiona. Com es podria fer periodisme transformador sense capgirar-nos en formes, vincles, processos i objectius? O d'una altra manera, quanta transformació pot generar-se davant d'unes rutines jeràrquiques i dependents del règim del 78? On succeeixen les coses? Allà on vivim o al lloc on s'expliquen? Succeeixen allà on vivim. Ens les intenten canviar des del lloc on s'expliquen i nosaltres les tornem a explicar vivint-les. Sí, sí, estava a punt de ballar. No, era broma. Abans de res, és un plaer ser aquí, en aquest convent de Sant Agustí, en aquesta sala noble, en aquest dia en què tots hem destapat la nostra passió ancestral per l'art sacre. I jo us presentaré el Jayron Rowan, que està aquí, que no ens coneixíem en persona, ens hem presentat, valgui la redundància, fa una estona l'un a l'altre, però que sí que el coneixia en el sentit indigestió de la paraula, que vol dir que formem part en nodes diferents i en segurament amb incidències diferents, d'aquesta xarxa que comentava el Jordi. De manera que ha estat un plaer desvirtualitzar aquesta persona que la vaig llegint i la vaig seguint i la vaig espiant per les xarxes socials i veure que existeix i tot això. El Jayron, com si no tingués prou feina, perquè és investigador cultural, docent, escriu... es va embolicar amb aquesta història, bé, el va embolicar el Jordi, sospitem, i va generar una certa expectativa a les xarxes socials explicant que faria, i llegeixo literalment, una letania cultural acelerada, solemne i con classe. Avui, saps? I llavors dic, estic nerviós, dic, no m'estranya, si dius això. Llavors, remenant una mica el que havia de les xarxes, us faig un flash de referents que tenia al cap i que s'ha estat rellegint o remirant per preparar això. I apareixen noms com Pasolini, la Kaylee Moran, el Raymond Williams, i m'han xivat que fins i tot s'inspiraven cançons d'Anna Belén i Víctor Manuel. De manera que suposo que això de la classe anirà d'una altra classe, no de la que podríem pensar. I us deixo amb ell a veure què ens dius. La penúltima intervenció, i gràcies a tothom i gràcies a ell també. Hola. A ver, soy la moderna del pueblo. Es fácil performar la clase. Contradicciones. Aceptar desfase. No es fácil tener clase, tener estilo, tener clase y tener privilegios, fracasar como clase. El síndrome del impostor, el síndrome de la impostora, marcadores de clase.
Recordar el nombre de la máquina de pelar patatas, orgullo de clase. Tener miedo al fracaso, marcadores de clase. Saber que abajo no hay red, marcadores de clase. Artista pobre, emprendedor. Emprendedor pobre, artista pobre. Pavimentar con cultura su progreso pobre. Jugar con sus instituciones, diseñar sus instituciones. El imaginario de la clase media, perder las instituciones. Construir muchos Calatravas para escapar de la clase. Construir muchos Guggenheims para escapar de la clase. Llevamos 30 años escapando de la clase. Somos los curris del desclase. Entrar en una galería con la chupa de cuero. Follar con pijos para robarles la clase. Follar con pijas para robarles la clase. Follar como herramienta redistributiva. Follarse la clase. Las industrias culturales como ascensor social. Las industrias creativas como ascensor social. Darte de alta de autónomos como ascensor social. Tener ascensor como ascensor social. Leer mucho como ascensor social. Ser muy listos y muy pobres en un ascensor social. Aquí está Octavio. La clase trabajadora tiene muchos portavoces. Los portavoces no dejan que la clase hable. Aquí no se dan carnes de clase. Mostrar la clase en un debate como quien se saca la polla más grande de la clase. Viajar en business. Viajar en business es pensar, ojalá se llamase viajar en primera clase, ser de primera clase. Los nuevos ricos no tienen clase. Aprender la cultura adecuada. La cultura para disimular la clase. Saber de música para escapar de la clase. Saber de discos para escapar de clase. Saber mucho de música y discos para escapar de clase. Saber tocar el ukelele. Saber mucho de festivales. Saber mucho de viajes. No tener clase. Yo vivía en Cas Forastés. Vivo en Cas Forastés. Habitar la clase como si fueras un extranjero que trata de disimularlo. La eterna decepción como marcador de clase. El miedo a hablar en público como marcador de clase. El mal gusto como marcador de clase. La infelicidad como marcador de clase. La ambición como marcador de clase. Las marcas como marcadores de clase. Decir que te gusta el fútbol para clasarte. ¿Quieres clasarte conmigo? Desayuno con guisantes. Ciudadanos y la clase trabajadora. Yo no voy a votar a Ciudadanos. Podemos y su complejo de clase. Ya no se vota Podemos. El miedo a defraudar. Ser un fraude. Votar sin clase. No poder pagar el piso. Trimestrales de Hacienda. Explicarle a un pobre su pobreza. Explicarle a un pobre su pobreza con palabras sofisticadas. Explicarle a un pobre su pobreza con palabras muy sofisticadas en un taller. Explicarle a un pobre su pobreza con palabras muy sofisticadas en un taller en Berlín. No poder pagar el piso. Habitar la clase con todas sus contradicciones. Vivir de espalda a la clase. La clase te da acceso a poderes y privilegios. La clase te niega poderes y privilegios. Cantar como un people en los karaokes. Temer que se te suelte la clase. Reírse de Ilenia como marcador de clase. Esconderse detrás de Cárdenas para reíros de la clase. La televisión como el juez de clase. Gran parte de nosotros ha hecho carrera a costa de ser clasistas. Yo me dedico a dar clases. Condescendencia de clase. En los barrios quieren cultura popular. Meterse con los turistas que no son de tu clase. Bailar cumbia fuera de clase. Evitar el desfase. El dinero camufla la clase. Trotsky y las orquídeas salvajes. Tener clases llegar a tu casa con palabras nuevas y que se ríen de ti. Tener clases, hablar de feminismo y que tu hermano se ría de ti. El indie como imaginario de clase media aspiracional. El cine de autor como imaginario de clase media aspiracional. La universidad como imaginario de clase media aspiracional. El primer día en la universidad que te hablen de los planetas. Nunca he escuchado un disco de los planetas. Los conciertos de los planetas como sumidero de clase. Mientras discutíamos sobre lo común, se cargaron lo público. Las buenas prácticas como forma de expolio. El machismo institucional como una forma de expolio. La segregación institucional como una forma de expolio. La autogestión como una forma de expolio. Producir espacio y no producir territorio como forma de expolio. Hacernos pasar por empresas para camuflar un poco la clase. Irnos a comer arroz los domingos como marcador de clase. Aprender a disfrutar las vacaciones. Ponerte el pueblo para volver al pueblo. Aprender a jugar a futbolín San Feliu. Pelearme para borrar el pueblo que llevo dentro. El patriarcado me hace pueblo. El patriarcado me hace más pueblo. Reír en los chistes machistas al taxista porque es inmigrante, con descendencia de clase. Para hacer esta muralla, tráigame todas las manos. Los negros sus manos negras, los blancos sus blancas manos. Somos los nietos de los obreros que nunca pudisteis matar. Somos los hijos de los progres que se quisieron desclasar. Somos los precarios que no se lo han querido creer. Somos las nietas de las brujas que no pudisteis quemar. Las ayudas de la ECID. Viajar por el mundo para venderles la clase. Ponerse la corbata, embajadores de clase.
La clase media aspiracional como un fin en sí mismo. Tomar gin tonics como un fin en sí mismo. Sentirnos modernos como un fin en sí mismo. Las capuchas de los cemos como un fin en sí mismo. Sentirte culpable de tu clase como un fin en sí mismo. Trabajar en coworkings como un fin en sí mismo. Exponer los galones de clase como un fin en sí mismo. Bienvenidos a la Bienal del Fracaso. Fracasar por encima de tus posibilidades. Esta es una historia triste. La carrera del desclase. Repartirse sus migajas. Fracasar como clase. Saber que no vales nada. Ser un poco salvaje. Hola, ¿qué hace? No sé com prendre'm això, eh? Perquè... Hola, jo sóc la Laura i així per demanar m'encantaria desdibuixar els binarismes que ens porten a definir un grup com a grup de noies, perquè coño no significa xiques. Y aparte de eso, estoy aquí porque tengo el inmenso placer y alegría de presentar a Andrea Soto Calderón, aprendiz de filósofa, como a ella le gusta decir, y con quien nos hemos encontrado, nos encontramos, y espero que nos encontraremos, en el intento por desdibujar las líneas que unen intención y acontecimiento, y quien compartirá hoy con nosotras entre glúteos, sillas y tropiezos. Buenas noches, gracias por esta presentación, Laura. El estar sentado hoy en sillas es una cotidianidad, banal y habitual. Pero ¿de dónde proviene la silla? ¿Qué significa estar sentado? En tan solo 150 años hemos pasado de no tener derecho a sentarnos en sillas a casi la obligación de sentarnos. Sentarse masivamente en sillas, sillas de plástico que inundan los cafés callejeros, los restaurantes, las salas de conciertos, los cines al aire libre. A partir de 1990 se llegaron a producir anualmente casi 1.000 millones de sillas, penetrando el mundo en forma barata, liviana y amontonable, como signo de la sociedad del asiento. Estamos sujetos a nuestras sillas mucho más de lo que creemos. Sentarse en sillas, estar a la altura de las rodillas, no es solo una actitud externa, sino una forma de diseñar nuestra cultura. Al tiempo que se nos fuerza a estar en constante movimiento, aquello que Michel Foucault resume tan bien con el concepto de movilización, ese compromiso y activación de la subjetividad por las técnicas de la gestión empresarial y el gobierno social,
una suerte de vida en viaje, nomadizada, al teléfono, navegando por internet, en coche, en avión. Las plazas de las ciudades posfordistas son incómodas. Su arquitectura no invita a detenerse y a sentarse, sino a circular. No pares de movilizarte, nos dice la nueva arquitectura urbana, moviéndose siempre para no llegar. Por un lado, movimiento y desplazamiento constante, por otro, y al mismo tiempo, una sociedad que nos sienta. ¿En qué consiste el lado interior del estar sentado en sillas? ¿Es una forma de tranquilidad y de complacencia interna? Ya el sedere romano significaba no únicamente estar sentado, sino esencialmente también apaciguar. Ayo Erikov dice que el efecto aparentemente tranquilizador del estar sentado reside en que al sentarse, la musculatura de las piernas se tensa y la pelvis se hunde hacia atrás. De modo que la silla puede intervenir en el cuerpo de dos maneras, por la respiración y por la musculatura. La postura sentada causa una tensión en la musculatura que reduce la actividad respiratoria. Es la posición de reposo del cuerpo y de su reducida energía se configuran las fuerzas de contención, de control y de resentimiento con las cuales la sociedad contemporánea ha instaurado su mundo. Las sillas que a veces nos parece que han existido casi desde siempre eran hasta casi 300 años privilegios de muy pocos, reservadas por una parte al rey y más tarde la religión cristiana a los consejeros parroquiales, en general reservada a los soberanos. Solo a finales de 1800 las capas sociales más bajas tenían derecho a una silla. Hubo un tiempo en que sentarse en una silla era casi un acto revolucionario. La silla no permite cualquier sentarse, fuerza una posición. En esto los niños tal vez sean los que menos se dejan disciplinar por las sillas. Espíritu, comportamiento, acción y sentimiento han sido recortados parcialmente de su contacto. En la ciudad las calles cortan la circulación de los cuerpos con estas cotizadas terracitas en las que sentarse. La vida en viaje, expresión de puro movilismo que atraviesa nuestras vidas hasta rehacerlas para adecuarlas al propio movimiento. Una sociedad ensillada y una movilización constante. Ambas formas culturales que no dejan de ser dos modos de sujeción que nos inmovilizan y que no nos dejan tiempo ni espacio para movernos trabajando nuestras propias formas de vida. Formatos de producción que estructuran marcos de tiempo, de presentación y de percepción. En una cultura sobresaturada de hacer, de un hacer que muchas veces no encuentra tiempo para su sedimentación. Planificación institucional que nos sustrae la vida moviéndonos y sentándonos. Sentándonos rellenando formularios de postulación de proyectos, de convocatorias, de memorias que con suerte nos harán llegar al próximo fin de mes. Planificaciones que, aún en movimiento, nos sientan para que nuestros cuerpos no se toquen y para que incluso nuestro nomadismo sea sedentario. Tal vez por eso en mayo del 68 las sillas servían para levantar barricadas o en las tomas de las universidades latinoamericanas se ponían las sillas en las puertas para decir materialmente no pasarán. Pero aquí vamos, como decía Fernando Pessoa, caminando por la calle como un sedentario. Yeah.
Doncs res, ens ho hem fet venir bé perquè després de parlar de les illes ara vendrà quan us demano ajuda per a recollir-les i tal. Res, la primera part del fòrum indigestió és aquesta, és això, ja veieu que no va d'arreglar res, no va de, és difícil saber si estem parlant de la mateixa cosa o no, bé, per això també és fòrum indigestió, perquè necessitem un temps per digerir tot aquest assumpte. No? Espero que ho hagueu passat bé, moltíssimes gràcies per les vostres aportacions i per les presentacions i la Cristina i l'Eloi per la música i el convent de Sant Agustí, que feia temps que no veníem i és un plaer lo fàcil, lo lleuger que és posar-se d'acord amb ells per treballar aquí. Gràcies a la CAPSA també, que ens deixa la càmera i que després aquestes coses, per tenir temps de pair-ho, doncs les posem en vídeos a Nativa i ho podeu veure. I res, moltíssimes gràcies a vosaltres també, jo crec, per l'atenció i tal. Moltes gràcies. I res, ara realment, si ens ajudeu a apilar les cadires, traurem una tauleta, hi haurà com una mena de self-service de vins i cacauets i aquestes coses, i no, tampoc tenim molta estona, tenim mitja horeta per estar per aquí xerrant o queixant-nos de tot el que ha passat.